El Partit dels Socialistes de Catalunya protagonitza l'entrevista política d'aquesta setmana. Avui ens acompanya el regidor Oliver Sánchez Camacho. Gràcies per ser avui amb nosaltres. Benvingut. Hola, gràcies a vosaltres per convidar-me. I com sempre, doncs, per mi és un plaer poder atendre a mitjà públic, en aquest cas la ràdio. Parlem del Delta, parlem de Medi Ambient, vostè és regidor de Medi Ambient, i el Delta de la Tordera doncs, ha agafat molt de protagonisme en el darrer any, ens ha permès redescobrir el Delta, per dir-ho d'alguna manera, aquest temporal glòria no, que ens ha deixat aquesta llacuna, i de fet doncs, hem viscut diverses etapes, moltes d'elles, les últimes encarades sobretot a la protecció d'aquest espai. Una de les darreres va ser precisament doncs, aquest procés de participació ciutadana no?, que s'ha engegat encarat precisament a protegir aquest espai. En quin punt ens trobem ara mateix? Bueno, com bé dius, Laura, l'Elta, la desembocadura, doncs, en aquest últim any, o una mica més d'un any, doncs, ha donat molta guerra en el bon sentit de la paraula. Venim de, si fem una mica d'antecedents de història, doncs venim d'un temporal glòria. Aquest temporal glòria doncs, ens fa un canvi de xip, ens regala doncs, una llacuna natural. Després d'aquest temporal, malauradament arriba poc després doncs, un confinament obligat per la pandèmia. Arran d'aquest confinament i la barreja del confinament i del temporal, doncs l'Ajuntament decideix tancar l'accés a l'última part del riu, a l'última part de la desembocadura, no només per això, sinó també afegit de l'observació de corriols, aquesta espècie protegida. Doncs amb aquesta barreja l'Ajuntament decideix fer un pas endavant i tancar aquesta darrera part, aquest accés, i això doncs, ha donat els resultats que ara mateix en el present doncs tenim. No només ha fet això l'Ajuntament, de la mà de naturalistes doncs, de la zona, sinó que també ha fet doncs, un seguiment d'aquestes espècies, com he dit abans, doncs, de la mà d'un grup de naturalistes experts que ens han reportat doncs, dades d'observacions que han servit per consolidar, per mantenir aquesta aposta per aquest tancament i l'aposta doncs, per la recuperació d'aquest espai, d'aquesta desembocadura. Doncs després d'aquest seguiment continu i de posar en valor a través dels diferents mitjans de comunicació doncs el que ens havia regalat aquesta desembocadura, l'Ajuntament ha continuat, doncs, de mà d'aquests naturalistes i de la societat en general, ha continuat fent aquests passos o aquestes passes necessàries per donar-hi valor i donar-hi més contingut en aquest espai. Com es dona el valor i com es dona més contingut? Doncs de diverses maneres. Primer, amb aquest reconeixement social, aquest reconeixement científic de l'espai, posar-ho en valor, ensenyar-ho, perquè si no ensenyes i parlo d'aquesta manera el producte, doncs ningú el coneix, ningú te'l compra, d'acord? I això ha permès doncs, aquesta estima, aquesta repensada d'aquest espai, i això ha portat a l'Ajuntament doncs, a prendre una sèrie d'accions i conjuntament arran de repensar aquest espai, de la seva ordenació, dels seus valors, de com vol ser o com vol l'Ajuntament o com vol la societat que sigui aquest espai a mitjà i curt termini, doncs d'aquí també ha sorgit aquesta col·laboració, aquesta entesa amb l'Ajuntament de Blanes. Pensem que és una col·laboració molt, molt necessària perquè és un territori, és un espai petit, però és un espai que compartim les dues administracions locals, els dos ajuntaments. Per tant, no podia ser d'una altra manera que fer un treball conjunt, perquè de res val fer-ho per separat. Per tant, arran d'aquesta repensada surt la necessitat, o es posa sobre la taula la necessitat de fer que aquest espai doncs, tingui un reconeixement, si m'ho permeteu dir-ho així, tot i que ja el té,
perquè és xarxa Natura 2000, no ho oblidem, és un reconeixement legal important, importantíssim, doncs de posar-hi més eines de gestió de cara a l'administració, com és el cas de fer-hi, demanar aquesta declaració de reserva natural parcial, però no, arran d'això, que és una declaració important a nivell legislatiu, sinó donar-li d'una ordenança a l'espai, d'un pla de gestió, d'aquells mecanismes documentals tècnics que ens permetin doncs, fer aquesta gestió i aquesta ordenació, pensant sempre en primer terme en una protecció, en una conservació, i després d'aquesta protecció, d'aquesta conservació, conjugar a l'ús social, per dir-ho d'alguna manera, a l'ús públic. S'ha restringit l'accés al Delta, tot i així no ens cansem de veure imatges a les xarxes socials, sobretot doncs, de ciutadans que denuncien l'accés a aquestes zones que estan restringides. Com es pot controlar això? Bé, què ha fet l'Ajuntament de Malgrat des de la seva vessant més humil i utilitzant totes aquelles eines o intentant utilitzar totes aquelles eines que té al seu abast? Principalment, hem tancat dos accessos principals. El primer que vam tancar va ser el tram final del camí i, a més, vam instal·lar el mirador d'aus, que deixeu-me dir de pas doncs, que ha tingut i està tinguent un èxit brutal, si m'ho permeteu dir-ho així, cosa que ens n'alegra perquè és un espai doncs, que ens permet fer aquesta divulgació que jo deia al principi, i ara tot just hem reforçat aquell tancament per l'accés de la Pomareda, que teníem un accés tancat amb tanques d'obra, i ara l'Ajuntament ha invertit en un tancat fixe que fins i tot aquest tancat, si quedarà enllestit en les darreres setmanes, un tancat que arribi fins al mar, fins i tot s'introdueix una mica al mar. Per tant, l'Ajuntament ha posat aquests elements físics perquè aquell 1% de ciutadania que encara és incapaç de respectar aquest espai, tot i tenir quilòmetres i quilòmetres de platja per anar a caminar, per fer esport, per passejar el gos, que per cert, deixeu-me dir de pas, que si es va a passejar el gos sempre se'l porti lligat, no només per l'afectació a la fauna, sinó també per l'afectació a persones. Hi ha persones que doncs, no els agrada que els gossos vagin deslligats, però això és un apunt. Doncs, l'Ajuntament físicament ha posat aquests elements perquè aquest 1% de les persones doncs, evita que entri, però malauradament doncs, encara s'intenten evitar. També hem fet doncs, hem intentat que la policia local doncs, estigui sobre i posi sancions i vagi controlant de tant en tant aquest espai. Ens queda molt poc temps, volem parlar de platges ja que el tenim aquí. Com hi haurà novetats aquest estiu, entre d'altres doncs, hi haurà aquesta platja nudista, oi? Doncs sí, arran del Glòria també doncs, la part que es destinava a la platja nudista doncs, ha quedat, diguem-ne, que ha desaparegut, perquè ja la llacuna doncs, es destina a aquesta conservació i recuperació dels ambients naturals. Per tant, hem reubicat aquesta platja nudista, una demanda que teníem al sector, que no vam poder realitzar l'estiu passat, però que aquest proper estiu doncs, serà una realitat. La platja per gossos es manté i el parc aquàtic? Doncs la platja per gossos es manté i el parc aquàtic doncs, serà de treure el concurs a licitació i la intenció d'aquest regidor és que hi hagi aquest servei com hi ha hagut els altres anys, que malauradament doncs, l'últim per la pandèmia es va veure minvat aquest servei, però intentarem recuperar-lo sempre mantenint les condicions sanitàries que pertoqui. Doncs ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui, Oliver Sánchez Camacho, regidor del Partit dels Socialistes de Catalunya. Que vagi molt bé. Molt bé, gràcies a vosaltres i endavant.